dia a tots i a totes. Us donarà la benvinguda al primer tinent d'alcalde. Jo us la dono en nom de la Diputació, però el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Sant Fruitós, que és qui ens acull en aquesta magnífica instal·lació de Sant Marenc. Per tant, Xavier, molt vulguis. Bé, bon dia, gràcies. Ben trobats i ben trobades tots els que vau assistir ahir dins del quart fòrum sobre medi ambient i món local. I benvinguts i benvingudes tots aquells i totes aquelles que ho fan avui en el marc de l'Assemblea General de la Xarxa de Ciutats i Pobles per la Sostenibilitat, aquí a Montsant Benet. Benvinguts aquí a Sant Fruitós, ben a vora de Navarcles, tenim aquí els nostres veïns. Primer de tot, abans de comentar-vos alguna cosa, primer voldria agrair molt especialment la Diputació, també enèrgicament el seu diputat, en aquest cas de Medi Ambient, i també doncs, alcalde de la capital del Bages, per haver fet possible la celebració aquí a Montsant Benet. Gràcies, Valentí. De fet, aquí a Montsant Benet és un punt clau, tots ho sabem, a la comarca, entre d'altres, que tenim aquí al Bages, per fer territori. Per tant, avui fem l'assemblea, fem el fòrum, però també fem territori, com podeu observar, en un espai magnífic. En aquest entorn celebrem els 10 anys del Pacte d'Alcaldes pel Clima i l'Energia i es van poder sentir ahir experiències de 10 municipis sobre bones pràctiques també en aquests diversos espais, com comentava la Míriam, que tenim en el fòrum. Es van poder sentir molts d'aquests projectes que fem els ajuntaments, que engeguem amb gran il·lusió i amb gran empenta i que ens és una gran ajuda tant tècnica i financera la Diputació de Barcelona, a la qual torno a nombrar, perquè sense ella moltes vegades alguns projectes, sobretot de medi ambient en aquest cas i d'altres, doncs no es podien fer. I com no, la Diputació està al costat dels municipis i ho vull destacar. És un exemple de la Diputació i la col·laboració amb Sant Fruitós, perquè n'hem engegat de moltes, pel que fa a diferents projectes de sostenibilitat i de medi ambient i d'eficiència energètica, i tot ho fem per la preservació del medi natural. Hem de treballar-hi i hem de continuar des del món local. És l'administració més propera, és la que el veí ens diu, ens comenta coses més directament i és també qui ho copsa també més directament. I el món local, els ajuntaments, com a talents, ens hi hem implicat i tots hem fet mesures de reducció de gasos d'efecte hivernacle, de gasos de reducció de tonelades equivalents de CO2 amb l'aplicació de diversos sistemes d'eficiència energètica, les plaques fotovoltaiques, la biomassa, la substitució de lluminàries de tecnologia LED. Hem fet projectes d'economia circular, com per exemple Sant Fruitós, el projecte de la campa de recollida de fracció vegetal que engegarem en breu. També fem molta gestió ambiental de residus, contenidors, portes a porta. Nosaltres aquí a Sant Fruitós engeguem un de contenidors d'escombraries amb control d'accés a través de targetes amb xip, un paral·lelisme amb el porta a porta. Afrontem la pobresa energètica, com ens explicava l'alcalde ahir, i potenciem també els horts socials i els productes de proximitat, un clar exemple, els horts que tenim aquí a Montsant Benet. Bé, tots aquests exemples que fa Sant Fruitós i que fa tots i que feu tots vosaltres, ens els hem de creure, ens els creiem, de fet, els desenvolupem i són molt importants i també és molt important i cal esperar que contagiï aquesta empenta que fem des del món local, que contagiï a qui verdaderament ha de fer polítiques per la mitigació i ja adaptació d'aquest canvi climàtic. Així doncs, el rol respecte a l'Agenda 2030 que hem d'exercir els municipis el tenim clar i en som un exemple, aquí ho comentarem, i hem de ser més i sobretot treballar en aquest front comú que és l'objectiu d'un desenvolupament sostenible per un futur millor. A Sant Fruitós ens hi tindrem i crec que a tots vosaltres. Moltes gràcies i que la jornada sigui molt profitosa. Moltes gràcies, Xavier.